pino caído en la zona de los pinos, en la cañada. Me quiero llevar a la zona urbana. Vale, tenemos otro pino caído. Vale, recibido, mandamos una unidad para allá. En realitat, avui no ha caigut cap arbre a la rajada, però per Protecció Civil de Capdepera, com si això hagués passat. Ells, juntament amb més voluntaris de Protecció Civil, com els de Llucmajor, i tècnics de la Direcció General d'Emergències, han provat avui una nova aplicació que els serà molt útil. Ja és una emergència, no té per què haver internet, ni té per què haver una sèrie de privilegis que donen per descomptat i a vegades no hi són, però sí que se pot fer funcionar amb internet, sense internet, amb un ordenador, diversos ordenadors, diverses agrupacions. Són les eines informàtiques que ens ajuden a tots a poder situar molt bé una emergència. A l'acte hi han participat 35 efectius, que han quedat contents. S'està recreant un evento del Plan Meteoval bastante complicado, que va a ir subiendo de nivel, así como van pasando las horas. Y de momento creo que está bastante bien. Está saliendo bastante bien. L'aplicació és tan nova que han vengut dos membres de Protecció Civil de la Comunitat de Madrid per veure in situ el seu funcionament. En desbordamiento de Canyamel te he puesto la hora porque no habías puesto la información pero no la hora.